Ei, molt bones a tots. Qui es crema? Madrid. Qui es crema? Madrid. ¿Quién se quema? Madrid, Madrid, Madrid. Madrid se quema Madrid. Madrid se quema Madrid. Què va passar ahir? Ara no us escolto. Què passa aquí? Aquest any, merda, al Madrid, merda. Tot al Barça, Champions, campió del món, tot. Va pel cul. Hòstia, li cal d'un bany nano a l'Albacete, tio, que... i tenint Valverde, Carreras, bueno, moltes coses, tio, i no saben guanyar 5-0 fàcil, tio? Vas a parar, tio. Això vol dir que no anem pas bé, tio. I... Ara l'Arbeloa, Arbeloa, què passa? Què passa, Has començat fatal i espera que se vienen batacazos, Muchos batacazos. Si no, vivir para creer, Què passa? Així és la vida, tio. Al Barça també li va passar fa un parell o 3 d'anys, que no es va fer res. I aquí seguim, lluitant. El Madrid no, s'enfonsa a la misèria i va plorant. És que no saben ni què dir, tio, de la pena que foten. Sempre excuses, que si l'entrenador, que si... No, home, no. Saps el que és lo important del Madrid? T'ho diré ben clar. La santa directiva. Saps en Florentino i tota la seva tropa? Aquests tindrien d'estar al carrer ja, perquè fa parell d'anys, 3, que sempre està el mateix, tio. Excuses i que si no sé què, que si el mejor equipo del mundo, que si les 15 Champions, aneu a prendre pel sac, tio, Què és això, tio? Sempre igual, tio, no hi ha manera, tio. Jo no trobo... Jo, per mi, jo ric, jo estic content. Ahir no vaig poder dormir. Saps per què? Perquè estava nerviós per si el Madrid estava perdent. És que n'estic tip del puto Madrid. Sempre plorant, sempre la merda, tio. Hòstia, ja. No, home, no, tio. No cardis. El Madrid és bo, ho sabem. És el millor equip que hi pot haver-hi. Però ho té de demostrar amb fets, no amb merdes paraules. Les paraules se les emporta el vent, Cago en Déu, colla desgraciats, tio. Ara, espero que com reaccionin bé, poden inclús hasta guanyar la Lliga. Mira el que et dic. La Champions ja no ho sé, però la Lliga la poden guanyar, I el Barça també, sobradament. I la Champions, el Barça aquest any pinta molt bé, tio. Però, noi, el Madrid aquest any és d'hores baixes, Tant Mbapolles, tio. Collons, l'Mbappé que ha fet, sí, marcar 60 gols a la temporada, en un any sencer. Va. I què, Què ha aconseguit? Quants títols ha aconseguit, diguem? Oita, Lamine Yamal, amb 3 anys que ha estat aquí al Barça, porta 8 o 9 títols. Què passa? I després ploren, el nen, cago en Déu. Si és més bo el Lamine que l'Mbappé i el Rodrigo junts. Cago en Déu. Va, tio, ja n'hi ha prou. És que m'estic calentant i no hi ha manera, tio. I això és començar l'any de puta mare pel barcelonisme. Puta mare. Millor impossible, tio. La Copa a tomar pel cul al Madrid. La Champions ja ho veurem. I la Lliga estan aquí, Aixins. Saps? Res. Misèria i companyia, tio. Va, nens. Estic dinant aquí una amanida i després, oita, paf. Macarrons. Fondo. Va, nanos. Ens veiem a la pròxima i... molta força, hòstia! Va, adéu-siau. Cuideu-vos. Salut!